Buenas tardes. ¿Qui pot comprar o vendre el cel o l'escalfor de la terra? ¿Qui pot comprar o vendre la força de l'aigua, la llum del sol o la força del vent? Fa 100 anys, des del Pirineu, vam il·luminar Catalunya amb la força dels rius i de les nostres muntanyes i la força del treball de molta gent pallaresa i nouvinguda. Això va permetre el desenvolupament social i econòmic i industrial del nostre país. Al Pallars va néixer Energia Hidroelèctrica de Catalunya i la Barcelona Traction Light and Power, la canadenca, que després de la guerra van seguir construint centrals i embassaments amb l'ajuda del règim de Franco. El caudillo, por la gracia de Dios, les va vendre per 4 pessetes a un banquer mallorquí, amic seu, que li havia financiat la guerra, que es deia Joan Marc, que va ser el fundador de FECSA, empresa que a finals dels 70 es va forrar fent centrals nuclears a les Terres de l'Ebre i fent centrals hidroelèctriques reversibles de nova generació al Pirineu, amb la col·laboració de fons i empreses estatals com Endesa o Ener. En aquella època, coneguda com la transició espanyola, uns quants senyors, molt visionaris, van definir les regles del joc d'aquest estat democràtic i la modernització de l'economia. I van ordir un pla que han executat a la perfecció i entorn al qual sempre s'han ficat d'acord totes les forces constitucionalistes i que van anomenar liberalització econòmica. És a dir, fer d'uns pocs el que era de tots. I sobretot van deixar lligat i ben lligat els sectors productius més lucratius de l'economia, com l'elèctric. No? Un d'aquests senyors era Miquel Roca i Junyent, honorable pare de la Constitució, fundador de Convergència, ara més conegut com l'advocat de la Infanta, però potser no és tan conegut com a secretari del Consell d'Administració d'Endesa, des d'on es guanya molt millor les garrofes des de que va deixar la política. Igual de visionaris eren els accionistes de FECSA, que en plena liberalització, als anys 90, van fer entrar en crisi sobtada la companyia FECSA perquè fos absorbida per una empresa estatal que es deia Endesa. És a dir, absorbida vol dir una cosa, pagar molts diners als accionistes d'una empresa privada perquè l'empresa sigui estatal, i acte seguit la van liberalitzar. És a dir, el 97 l'absorbim i el 98 la liberalitzem, amb totes les empreses estatals. Aquesta jugada mestra, el robatori del segle, el va implementar el govern de Felipe González i el va executar el govern d'Aznar. Curiosament, després els dos van entrar d'assessors a les elèctriques quan van deixar la presidència del govern. Però tornem a Endesa, perquè això només és la primera fase del robatori. Després de liberalitzar-se, de ficar-la a la venda accions de 50 euros, en què tothom lliurement podia comprar, també els antics accionistes de FECSA, va rebre dues OPEs hostils. OPA vol dir oferta pública d'accions, que és una jugada per agafar el control d'una companyia. I aquesta és la primera OPA, la va organitzar Gas Natural, però no va agradar gaire a Madrid i no va triomfar. I la segona, acte seguit, la va organitzar el senyor Emilio Botín i el senyor José Manuel Entrecanales, el president d'Acciona, que resulta que és descendent del Joan Marc, el fundador de FECSA. No? Aquesta OPA sí que va rebre la benedicció de l'Estat perquè va trobar el 70% dels 30 i pico mil milions d'euros que necessitava per absorbir tota aquesta companyia, els va trobar d'un grup energètic italià que es diu Enel, del qual els seus accionistes principals són grans coneguts de Calàbria, de Nàpols i de Sicília. Com han passat les centrals que van construir els nostres avantpassats a mans d'organitzacions mafioses internacionals? Com han permès que els nostres recursos naturals els gestionin fons d'inversió italians i banquers espanyols, que l'únic que fan és engreixar les seves butxaques i les de Botins, Roques, Aznars, González, Ferrusoles? Per cert, la Mare Superiora té dues minicentrals hidroelèctriques no gaire lluny d'aquí. Mentrestant, només fan que empobrir-nos i matar-nos de fred, i ens han pujat la factura de la llum un 80% en els últims 10 anys. Però és que no en tenen prou, perquè resulta que cadascú de nosaltres els devem 600 euros a les elèctriques, perquè resulta que diuen que no van guanyar prous diners a l'època de les OPAs, i llavors el ministre Soria, el que l'Estat espanyol va proposar com a president del Banc Mundial, el dels papers de Panamà,
va contraure per tots nosaltres un deute de 30.000 milions d'euros amb les elèctriques, amb el que ara li diuen el dèficit tarifari i que el paguem religiosament amb la factura de la llum. O el deute del Castor, un altre robatori a plena llum del dia. Però no només ens roben, sinó que a més ens humilien. Exploten els nostres recursos i darrere només deixen un desert. Perquè tenim un Pirineu cosit a línies elèctriques i ple de centrals que generen el 30% de l'energia d'aquest país, però no tenim indústria, no tenim gent als pobles, no tenim infraestructures adequades, no tenim uns serveis adequats. No respecten els convenis. Quan trona o bufa el vent, marxa la llum 25 vegades i després han de pagar i apagar els incendis que generen les línies elèctriques i que quasi bé ens cremen Gerri per a mi ara fa 6 anys. Ens aixuguen els rius i després els han de pagar 30.000 euros per poder fer rafting 4 mesos a l'estiu. I és que diuen que tenen la concessió de l'aigua. Un bé públic de tota la humanitat, la font de la vida, està en mans de la camorra. Cada quilowatt que es genera en els nostres municipis i es transporta per les nostres muntanyes té la força dels nostres avantpassats. Potser només som uns salvatges i no podem entendre com podem mercantilitzar els béns de necessitat bàsica com l'aigua, l'energia i els recursos naturals. Però una cosa sabem, la força de l'aigua, la força del vent, la llum del sol i les onades són un recurs de tota la societat. Aquesta és una de les claus de la nostra sobirania. A la Vall Fosca portem 8 anys de conflicte obert amb la companyia Endesa que no respecta el contracte col·lectiu de 1927 i ens reclama 1,5 milions d'euros a l'Ajuntament i a una bona part dels veïns. Hi ha una mica d'aigua per aquí? Perquè m'he quedat sec. Encara que tenim la raó i encara que ens l'ha donat Hisenda, Endesa continua reclamant 100 vegades el que tenim establert per contracte. Si Endesa no respecta el contracte, tampoc tenim per què respectar-lo nosaltres. Que fotin el camp, però que deixin les centrals que van construir els nostres avantpassats. I si no, anirem a per les concessions de l'aigua. No podem permetre que les concessions, que han vençut pràcticament totes al Pallars, perquè la llei d'aigües estableix claríssimament que es donen només per una vegada i per 75 anys, estiguin en mans d'empreses privades que ens roben, ens humilien i ens empobreixen. Quan finalitza la concessió d'aigües, les obres en domini públic hidràulic han de revertir a l'administració d'aigües i les obres en domini públic municipal han de revertir al municipi. Les centrals han de revertir a l'Ajuntament. Hem d'obrir la caixa dels trons i començar a reclamar la reversió i municipalització de les centrals, que tenen més de 75 anys, i desemmascarar aquells que han permès que se'ls allargués el xollo de seguir explotant els nostres rius i les nostres vides. Per això, l'1 d'octubre, votarem per una república de totes i per a totes. I el 15 d'octubre farem una manifestació a la Vall Fosca, a la central de Capdella, per reclamar la municipalització de les centrals i la nacionalització de l'energia. Recuperem l'energia del Pirineu, volem les centrals, volem la plena sobirania pel final de la supervivència i el començament de la vida digna.